Em dic Marta Fonoller de Riberaigua i soc professora, em dedico a ensenyar educació i educació ambiental i vaig estudiar a l'Escola Andorrana de Batxillerat i a la primera promoció. Doncs la meva etapa a batxillerat no la recordo gens en un espai com aquest. L'espai sí que no s'assembla de res, que nosaltres estàvem en barracons i no era un lloc tan acadèmic com aquest. Érem molt poquets i llavors teníem com unes taules llargues, estàvem tots junts. Jo estava, amb alguna optativa érem 3, però a la classe, a ciències érem uns 10, em penso, com a màxim, llavors amb alguna optativa 3 o de vegades, clar, si es posava algú malalt. Érem molt poquets i estàvem com tots junts. I no recordo fer batxillerat en un entorn tan d'escola. Jo vaig fer ciències i llavors sí que recordo unes classes molt intenses de geologia, perquè érem molt poquets, érem 3 a la classe i llavors les classes de geologia les vam viure molt, perquè eren quasi, clar, eren com unes classes que fèiem a la nostra mesura, fèiem sortides a més, i molt amb els nostres interessos perquè érem 3. I després jo em vaig dedicar a les ciències ambientals, vull dir que tot aquest coneixement sí que em va servir molt. I diria que era batxillerat, que estàvem en uns barracons, perquè no teníem edifici, i va ploure, i hi havia goteres, i llavors com que els barracons són com de cartró, es va bufar el cartró, i el terra ja no era pla, feia com unes muntanyetes, anaves pujant, i les portes no tancaven, que estudien molt. Més que res, estudiar batxillerat serveix per obrir la porta que tu vols, perquè això ara comença, hi ha un munt de camins a triar i ara comença això. Sembla que quan estàs a batxillerat sembla que vius molt el moment ara i aquí, però ara es desplega un munt de possibilitats que és una passada. Si vols continuar estudiant o no, si vols anar a treballar o el que vulguis fer, almenys acabar batxillerat amb la nota suficient per poder triar està bé. Jo crec que ara m'encantaria tornar a tenir vincle amb els companys, trobar-te cada dia per compartir les classes amb amics, amb companys, això ara m'encantaria, que també ho fas quan ets gran, però és una mica diferent i tenir aquesta cosa que la teva feina és estudiar, que és molt, però que és estudiar i no tens massa més responsabilitats, i això també és guai, és un privilegi.